Mireu què he trobat. És un antic llibre de llegendes. Voleu que us en expliqui una? Veniu. Conta la llegenda que a mig camí, entre Berga i Cercs, hi vivia una bonica dama, anomenada Griselda. La Griselda vivia en una casa de pagès prop del castell de Blancafort. Un dia, el cavaller passejant va anar a parar allà en aquella casa i al veure la jove es va quedar perdudament enamorat. Però ja sabeu que en aquell temps no estava ben vist que algú de la noblesa es casés amb algú d'en poble. Però en Blancafort, sabeu què? No va parar fins que finalment s'hi va casar. El cavaller i dama Griselda eren molt feliços vivint al castell, fins que un dia en Blancafort va ser cridat a la guerra i va haver de marxar a lluitar. Dama Griselda es va quedar al castell esperant-lo, fins que un dia el cavaller va ser greument ferit i va enviar el seu company, anomenat Galderic, a informar la seva dona. Quan va arribar en Galderic al castell, va quedar bocabadat de la bellesa d'aquella dama i va saber que d'allà no volia marxar. Dama Griselda, em sap greu. Li porto males notícies del seu marit. A la batalla, avui al matí, ha estat greument ferit i m'ha dit que li fes saber. Dama Griselda es va posar trista. El cavaller sabia que d'allà no volia marxar. Dama Griselda li va demanar, però, que si us plau, quan estigués una mica refet, anés a buscar noves del seu marit, a veure com estava. El cavaller Galdric, per dins seu, va pensar, i tant, que t'ho creguis, però en veu alta, va dir, serà com vos ordeni. Avui descansaré i demà al matí, a primera hora, sortiré amb el meu cavall a saber bones noves del cavaller Blancafort. Dama Griselda va estar tranquil·la i contenta. L'endemà al matí, tal i com havia promès, el cavaller Galdric va marxar, però no va anar al camp de batalla, sinó que es va amagar al bosc uns dies per després tornar al castell. Havien passat uns dies quan en Galderic va retornar al castell amb notícies falses que no eren de debò. Li va dir a dama Griselda que portava males notícies, però aquest cop males notícies de debò. Dama, em sap molt greu, el seu marit ha mort a la guerra. Dama Griselda, va estar tan i tan trista que no podia parar de plorar, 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 plorar. Però, com tots sabeu, no hi ha mal que per bé no vingui. El cavaller l'acompanyava en els seus passejos, li deia paraules dolces, l'abraçava i, com ja havia dit en un principi, no va parar fins que s'hi va casar. Però sabeu què va passar? Que just el dia que s'anaven a acabar, en bon cavaller Blancafort ja s'havia refet de les seves ferides i va tornar al castell quan va veure. Galderic, això és obra de traïdor. No m'ho esperava de tu. I, ja sabeu, en aquells temps s'arreglava tot lluitant. I en Blancafort no va parar fins que en Galderic va caure rendit als seus peus. Dama Griselda, en veure tot allò, es va desmaiar. Quan es va refer, no parava de plorar, de plorar, de plorar i de suplicar al seu marit que la perdonés. En Blancafort li va dir que no havia de patir, que ell ja ho sabia, que ho havia fet perquè es pensava que era mort. I des d'aquell moment tot va tornar la tranquil·litat al castell. Van ser molt feliços i van menjar anissos. I llegenda contada. Llegenda acabada.